És una fita històrica haver arribat fins aquí. Des del 2000 que hem estat lluitant contra les administracions, contra l'empresa de recuperació de Pedreres, que ens ha fet tant i tant de mal. El 14 es va tancar l'abocador i des del 14 fins ara hem estat perdent el temps. Per què perdent el temps? Perquè els governs que hi ha hagut fins ara no s'han volgut fer responsables del buidatge. La feina de l'Ajuntament bàsicament serà vigilar perquè es compleixi la sentència i, sobretot, vigilar perquè siguin l'impacte mínim possible pels veïns i les veïnes d'aquí de l'urbanització i de Rodalies. I ara mateix el que ha començat és el primer buidatge, el buidatge d'aquestes 20.000 tones, que servirà per, primer de tot, saber com acabarem d'actuar en la resta de tones, que recordeu que són més de 3,5 milions de tones.